Això com es diu, això? Faixa. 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 I això és per aguantar, no? Sí, però deixes no cau... Vale, per quan caus, vale. Jo em dic Salaba Abubakar i jo soc de Ghana i de moment parlo anglès, castellà, català, hausa i txí. Hola, Salva. Hello. Welcome. Morning. Morning. Sorry, Yabokudi. Yeah, Boko. Hello. My wife. All right. My friend Shafa. Shama, how are they? Are you okay? What they need, say, we explain like the kind of food that you want. Watching you want. Joy. Jo soc en Salaba. Jo, soc de Ghana originalment, però ara ja porto 9 anys aquí i soc un alumne de català aquí. Els festivals als ganesos és molt important, no? Cada tribu té la seva pròpia festival. Aquesta es diu Ghana Fest i el Ghana Fest normalment es celebra a Ghana i també fora de Ghana. Fer danses, músiques, menjar i tot això. Primer diré això i després faré una petita intervenció en català. Això de 5 minuts, no? Més o menys 5, 6. Jo quan vaig arribar no parlava ni una paraula de català. Jo vaig aprendre el català principalment per les necessitats de treball. And we would like to start with the group Esbarca Seditona. They'll be dancing for us, Paradonla. Please go welcome. Una anècdota que recordo, per exemple, és aquesta senyal, que aquí a Catalunya o a Espanya vol dir ok, i per a nosaltres això vol dir un bastardo, per exemple. Jo, com em feia així, jo pensava que m'estava insultant la gent. So if you may, please, all of you rise so that we sing the national anthem of Ghana, and then afterwards we sing the national anthem of Catalonia. So please rise. A nivell personal, jo sempre he pensat en aprendre llengua, sempre. Penso que és sempre alguna cosa positiva aprendre nova llengua. Visca Ghana! Visca Ghana! Visca Catalunya! Visca Catalunya!